Hola, hola! Ets al podcast de català d'idiomes amb en Pablo. A l'episodi d'avui parlem d'un comiat i d'un acomiadament. Aquestes dues paraules són derivades del verb acomiadar, però s'utilitzen en casos una mica diferents. I és que el verb acomiadar té dos significats, que són una mica diferents. El primer significat és dir adeu. Normalment, en aquest cas, utilitzem la forma reflexiva. M'acomiado, t'acomiades, s'acomiada, ens acomiadem, us acomiadeu, s'acomiaden. Quan dius adeu a una persona, t'acomiades d'aquesta persona. En aquest cas també és acomiadar-se de, amb la preposició. Per aquest significat, normalment utilitzem llavors el nom o substantiu comiat, un comiat. Per exemple, el meu amic va marxar a viure al Regne Unit i el comiat va ser dur i trist. Sí que és veritat que, segons el diccionari, la paraula acomiadament també serveix per aquest significat, però a la pràctica, almenys jo personalment, no ho he sentit per aquest significat. Sempre he escoltat comiat. Els comiats poden ser una mica difícils, sobretot si és una persona especial que no veuràs durant molt de temps o que no veuràs mai més a la vida. Hi ha d'altres comiats, però, que no són tan difícils, sinó que són més fàcils i divertits, com per exemple el comiat de solter i el comiat de soltera. Quan un home o una dona es casen, abans del casament, abans de la boda, molta gent fa una festa especial, una només per l'home i una altra només per la dona, que llavors és aquesta festa, el comiat de solter per l'home i el comiat de soltera per la dona. Hi ha molts exemples, sobretot a les pel·lícules, on aquestes festes no són gaire respectuoses amb la futura parella, per dir-ho d'alguna manera. Per exemple, si algú vol fer el comiat de solter a Las Vegas, doncs potser no és una molt bona idea. Si més no, si vols ser fidel a la teva parella. O si no vols perdre tots els diners. Veiem algunes expressions que podem utilitzar per acomiadar-nos d'algú, per dir adeu a algú. Depèn de la situació. Si veuràs a aquesta persona després d'una estona, després d'unes hores, o l'endemà, el dia següent, li podem dir fins després. Si la veurem demà, diem fins demà. Si la veurem un altre dia de la setmana, podem dir fins al dimecres, fins al divendres, etc. En aquests casos, també podem utilitzar altres expressions com adeu o a reveure o ens veiem, del verb veure's amb ve baixa. Recorda que beure amb ve alta significa beure un líquid com aigua o cervesa i beure amb ve baixa és beure amb els ulls, amb la vista. També hi ha dues maneres molt curtes d'acomiadar-se d'algú, que són au i també vinga. Aquestes també les podem combinar entre si i amb d'altres, com au vinga o au vinga fins demà. Si ens acomiadem d'una persona que no veurem en molt de temps o que no veurem mai més en el futur, després podem utilitzar les següents expressions. Espero que tinguis molta sort i
Espero que et vagi tot molt bé. I també les versions més curtes, que tinguis molta sort i que et vagi tot molt bé. Si aquesta persona no t'agrada i no vols veure-la mai més, també li podem dir alguna de les següents expressions. Espero no tornar-te a veure o espero no veure't mai més. Aquests comiats no són gaire macos, no són gaire agradables, així que espero que tu no tinguis aquesta experiència. I algunes expressions més de comiat que podem utilitzar quan una persona se'n va de viatge són: bon viatge, disfruta i també passa-t'ho bé. A aquesta última, passa-t'ho bé, és el verb passar-s'ho bé o passar-s'ho malament. Passar-s'ho bé significa tenir una bona experiència i passar-s'ho malament, doncs, al contrari, tenir una mala experiència. La conjugació és m'ho passo bé o m'ho passo malament. Tu passes, s'ho passa, ens ho passem, us ho passeu, s'ho passen bé o malament. Com pots veure, aquí utilitzem dos pronoms, el reflexiu es i el pronom u. Molt bé, això és el primer significat del verb acomiadar, però, com he dit al principi, té un altre significat. El segon significat que té és quan un treballador no fa bé la seva feina, quan treballa malament, l'encarregat o el mànager el pot acomiadar, és a dir, pot acabar, rescindir el seu contracte laboral i li pot dir al treballador que no torni a treballar. L'acomiada, així que el treballador ja no treballa més en aquesta empresa. Per aquest significat també utilitzem molt l'expressió fer fora algú de la feina o, més vulgar, col·loquial, fotre fora o fotre al carrer. Així, si treballes molt malament, et poden acomiadar o et poden fer fora o et poden fotre al carrer. En aquest cas no utilitzem la forma reflexiva, utilitzem la forma transitiva o normal. Jo acomiado a una altra persona. O tu acomiades, ell, ella acomiada, etc. Jo penso que ser l'encarregat o el mànager d'una empresa no és fàcil, perquè acomiadar a la gent sempre és difícil. Si més no, per a mi és molt difícil. Per aquest significat, normalment s'utilitza més el substantiu o el nom acomiadament, que és un nom masculí, un acomiadament. Si un acomiadament té una bona causa, té un motiu lògic o raonable, diem que és un acomiadament procedent. Això passa quan el treballador fa una cosa molt malament o fa molt mal a l'empresa o a una altra persona. Després l'encarregat pot acomiadar aquest treballador perquè ha fet un error molt greu. Doncs en aquest cas és un acomiadament procedent. En cas contrari, si l'acomiadament no té una raó vàlida o lògica, diem que és un acomiadament improcedent. Aquí a Catalunya i també a l'estat espanyol hi ha casos molt curiosos, divertits o fins i tot perillosos d'acomiadaments. Per exemple, hi ha el cas d'un treballador que va perdre 60.000 euros de l'empresa. L'empresa va decidir acomiadar-lo, però després el Tribunal de Justícia va dir que l'acomiadament era improcedent.
El treballador va fer un error greu, però va dir al Tribunal de Justícia que no era tan greu com per acomiadar-lo. Això que 60.000 euros són molts diners, la veritat. Tu acomiadaries a aquest treballador? Un altre cas, divertit però també perillós, és d'un treballador que fumava marihuana durant la feina. Depèn del tipus de feina, fumar marihuana potser no és gaire perillós, però en aquest cas era un treballador de la construcció. I clar, fumar marihuana mentre treballes en una construcció, la veritat sí que és perillós. Aquest va ser un acomiadament procedent. I l'últim cas que veiem a l'episodi d'avui és similar a l'anterior però més fort. Això era un treballador d'una central nuclear, aquí a Espanya, que en aquest cas no fumava marihuana, sinó que prenia cocaïna. Què et sembla? Prendre cocaïna per treballar en una central nuclear, la veritat és que és bastant exagerat. No sé, potser aquest home necessitava molta energia i molta concentració i per això prenia cocaïna, però clar, és molt irresponsable i perillós, òbviament. Imagina't una persona que ha pres cocaïna allà a la central amb tota la radiació i tots els productes químics perillosos que tenen. Un desastre, vaja. I digue'm, tu has vist algun acomiadament a la feina? I amb el significat de dir adeu, et costa acomiadar-te de la gent? I bé, jo ara m'acomiado de tu, només per aquest episodi, és clar. Moltes gràcies, com sempre, per estar aquí escoltant-me i ens escoltem al següent episodi. A reveure!